La Plataforma per la Llengua ha alertat del perill que suposa el canvi de llei de la política lingüística. La plataforma ha presentat un manifest firmat per més de 200 personalitats de la societat catalana, com Quim Torra, Jaume Cabré, Josep Maria Flotats o l'escriptora mallenca Irene Solà. I com s'ha dit per part d'alguna de les intervinents, si perdem la llengua, perdem la cultura, i si perdem la cultura, al final perdrem el nostre signe, no?, d'identitat, i al final com a nacions acabarem dissolent en les Espanyes. Per tant, si us plau, mobilització, tres regles d'or: mobilització, mobilització i mobilització. Perquè ni els polítics, perdoneu, un minut. Ni els polítics, que fan el que poden, ni les lleis, ni els tribunals, ni els nostres, ni els de fora, no solucionaran el problema. Segons els signants i la plataforma, la nova redacció de la llei de política lingüística suposa una rendició davant de la persecució de la llengua, tot i que el govern la proposava com un avenç per salvar la llengua. El manifest destaca que els passos de govern provenen de la pressió judicial i que són, precisament, els tribunals els que han estat durant tot aquest temps atacant la llengua. El govern no pot cedir a l'àmbit judicial que, sense cap criteri pedagògic, pretén tombar un model que afavoreix la cohesió social i que compta amb el suport de la immensa majoria de la societat. De fet, ja va cedir quan l'any 2020, en la negociació de la llei CELA amb el govern de Pedro Sánchez, no va exigir al govern espanyol la retirada del recurs que ha acabat originant aquesta sentència. Si la reforma s'aprova, la norma declararà el català com a llengua pròpia de Catalunya, que està normalment emprada com a la llengua vehicular i d'aprenentatge del sistema educatiu. Però la modificació també apunta que el castellà és emprat en els termes que fixin els projectes lingüístics de cada centre.